de exfumadora. Bueno, considero que és molt important l'educació cap als nostres fills, informar-los realment dels riscos reals del tabac i del que pot comportar fumar. Jo vaig començar a fumar en una edat una miqueta complicada, cap als 15 anys, amb algunes amigues. Crec que és una edat on s'ha d'haver arribat amb una bona conscienciació respecte als riscos del tabac. Soc mare de tres fills, soc exfumadora, vaig deixar de fumar, però considero que quan vaig començar a fumar no tenia la informació necessària. Crec que ara ja estem en l'era de les metodologies audiovisuals i que és molt important que la informació arribi. Aleshores, m'agradaria als meus fills, ara el major té 8 anys, i ja a mica en mica intento conscienciar-los dels riscos, i crec que una campanya com aquesta és molt important perquè arribi a tots els pares i els pares siguin conscients realment de quins són els riscos. I sobretot que siguem l'exemple, no? Si demanem que no fumin, no fumem davant d'ells, no fumem a casa i no fomentem aquest hàbit. A mi com a exfumadora m'agradaria dir que és difícil deixar de fumar, costa deixar de fumar, però que es pot aconseguir. Per mi el secret de deixar de fumar va ser voler deixar de fumar. És a dir, jo deia, vull deixar de fumar, vull deixar de fumar, però no ho deia de veritat, volia continuar fumant. Quan vaig prendre la determinació de deixar de fumar va ser quan realment em vaig mantenir forta i ho vaig aconseguir. Em va costar, vaig anar baixant la dosi de les cigarrets que fumava fins que vaig adonar-me que no em feien falta. Vull dir-los que el tabac és una droga, legal, però droga, i que no és només la nicotina, són la quantitat i quantitat de substàncies que ens fa que ens enganxem i que ens costi deixar-ho. Que està preparat per això, el tabac, perquè ens costi deixar-ho, però que es pot. Jo vaig sentir una gran alliberació, perquè jo m'adonava que quan vaig deixar de fumar em deia anem a fer un cafè i pensava, i per què vaig a fer un cafè si no puc fumar? Anem a sortir a fer, per què surto si no puc fumar? O sigui, em vaig adonar compte de que el tabac li donava sentit en molts moments de la meva vida. I això és el que més em va costar, però quan ho vaig deixar del tot, em vaig sentir alliberada. Vaig poder gaudir de fer un cafè sense haver de fumar un cigarro, d'acabar de menjar sense haver de fumar un cigarro, de sortir amb els meus amics sense haver de fumar un cigarro. I és una gran alliberació. I és una cosa personal que t'acompanyarà tota la vida, no només la salut, sinó l'haver aconseguit deixar de fumar i sentir-te orgullós d'això també. Em dones una mica de foc, sisplau? Oh, però si ets molt petita. El tabac és dolent pels pulmons, dona moltes malalties. No podeu fumar-se tan petits.